Per què ha escollit aquest espai? Bé, és un espai que em porta bons records, és una tradició. La foto de candidatura també sempre la fem aquí dalt i com cada vegada és la quarta vegada que em presento a l'alcaldia de Mollerussa i com cada vegada la fem aquí. Quin és el seu eslògan i per què l'ha escollit? No l'hem escollit nosaltres, l'hem agafat del nostre partit, és Mollerussa entre tots, és entre tots, doncs hem acoplat Mollerussa entre tots i de veritat que està ben encertat, perquè entre tots tornem a recuperar la Mollerussa, el millor de la Mollerussa d'abans. Respon breument. Què destacaria del seu programa? Bé, el primer que destacaria és que portem una millora al programa perquè Mollerussa faci goig, tant de carrers com de façanes. I després la baixada d'impostos que és necessària i ja. Per tant, quina és la millora més urgent de la ciutat? Carrers, places, jardins, parcs, tot. El que és l'entorn que ens rodeja. Enumeri dues actuacions que creu que s'hagin fet bé els darrers 4 anys. Mira, em faràs pensar, eh? Una és la taula d'emergència que es va crear en temps de Covid, que va tindre resultats i una coordinació excel·lent entre tots els departaments i entitats de Mollerussa. I la segona, no sé, costaria. La segona potser seria la cordialitat entre tots, aquesta, la cordialitat que hi ha hagut a l'Ajuntament entre tots aquests 4 anys de Covid i post-Covid. Em podria dir dues que creu que s'hagin fet malament? La conservació de carrers, parcs, jardins i l'entorn. I l'altra, en especial, pues ha sigut que s'ha fet molta política i molt poca gestió de poble. La llista més votada hauria de governar? Per què no? Podria ser que sí, no? Jo crec que sí. En cas de ser necessari, amb qui pactaria per poder governar? Mira, jo crec que tindria que parlar bastant amb la gent que està al meu costat, amb la meva candidatura i amb tot l'entorn que ens ha votat. Jo crec que tindria que parlar molt i molt per saber amb qui podria pactar. Sempre que no fos jo l'alcalde, clar que sí. Que no tregués a prou vots per ser l'alcalde. I amb qui no? Doncs miri, amb la CUP li diria. Això ho tinc bastant clar. Quin seria un bon resultat per vostè i el seu partit el pròxim 28 de maig? Ser alcalde de Mollerussa, en majoria. I si no en majoria, amb una bona majoria. I un resultat dolent? Doncs conservar l'únic regidor que som ara, que sóc jo mateix. Això seria potser un mal resultat, no? Després de 12 anys de fer fenya, de voluntat, d'experiència i de treball, doncs jo crec que seria un mal resultat mantenir només un sol regidor. Acabi les frases. La situació actual de Mollerussa és... la pitjor dels últims anys, dels últims 20 anys, diria jo. La Mollerussa del futur ha de ser... ha de ser molt millor i la tenim que crear entre tots i trobar el que hem dit abans. El millor de la Mollerussa d'abans amb una Mollerussa moderna arreglada i que faci molt goig. Que la gent de la comarca vingui a comprar, vingui al nostre comerç i que estiguem orgullosos de la nostra ciutat, capital de comarca. Deixem la part política de banda i ens centrem en la personal. Per què ha escollit aquesta cançó? Bé, em porta molts bons records aquesta cançó. Crec que s'atansa molt de la manera que sóc jo, de la manera de pensar, és llibertat, és... bueno, m'encanta, tant la cançó com la pel·lícula. Quin llibre no pot faltar a la seva biblioteca? Bé, a mi m'agrada molt la cuina i gairebé tots els del Gordon Ramsay, que és un xef que per mi m'apassiona. Si s'hagués de definir a través d'una pel·lícula, quina seria i per què? Pues la mateixa que sempre m'ha agradat i l'he vista un munt de vegades, Memòries d'Àfrica. Una virtut? Una virtut seria la paciència. Un defecte? Un defecte, patir massa per les coses. Patir molt, sempre pateixo. Què valora d'una persona? Que sigui bona persona. Què no suporta? Una persona que sigui mala persona. Ser bona persona vol dir moltes coses i ser mala persona també vol dir moltes altres. Per què va decidir presentar-se com a alcaldable de Mollerussa? Bé, com he dit abans, és la quarta vegada que em presento. Crec que la quarta va la vençuda i que em mou el meu sentiment de cara a Mollerussa, les ganes de millorar Mollerussa
i la veritat és que sempre hem atregut col·laborar amb tot el que està passant, amb tot el que està fent Mollerussa, pel meu poble, per la meva gent, la gent del nostre poble, i bé, afegir un gra de sorra a la Mollerussa del segle XXI. Moltes gràcies per participar al programa i molta sort en els comicis.